Soc la Cristina Sanpere, directora de la Fundació CEPA i vinc a presentar l'exposició Cicatriu. Can you hear? Cicatriu és una exposició fotogràfica apadrinada per la fotoperiodista Sandra Balcells i s'emmarca en el projecte fotogràfic de l'Ombra a la Llum, que és un projecte organitzat per la Fundació CEPA adreçat a dones que han patit violència masclista. Es tracta d'un taller de fotografia i paraula impartit per l'educador social i fotògraf Ventura Camacho, que durant 3 mesos fan un taller de fotografia on es remouen emocions i on s'intenta que dones que han patit aquesta xacra social puguin treure de dins les seves emocions i reflexar-les amb un llenguatge fotogràfic.